La Policia Nacional podria estar recollint mostres d'ADN als detinguts sense causa justificada. Això ho denuncia el Col·legi d'Advocats, que adverteix que aquestes mostres només s'han de demanar en cas d'homicidi i dubte sobre la utilització que se'n podria estar fent. El protocol estableix que el detingut dona el consentiment per sotmetre's a una extracció de sang, però existeix el dubte que aquestes mostres s'estiguin utilitzant per a altres casos en què el detingut no hauria donat el seu acord. Des de la Policia Nacional s'assegura, però, que només es procedeix a l'extracció de mostres en cas d'homicidi i que la seva utilització no vulnera en cap cas la llei de protecció de dades. El buit legal és el que s'explica a continuació. Usant aquesta mostra d'ADN per un altre cas que no sigui el qui precisament ella ha donat l'autorització. Llavors es podria contrastar i ell mateix s'acusaria d'un delicte a la millor anterior, quan ell, segons la llei nostra, la llei penal nostra, no té s'acusat o denunciat o detengut, no té obligació d'acusar-se a ell mateix.